Molt bé, bona tarda, gràcies per estar aquí a totes i tots. Però de totes està bé perquè he fet un recompte i he comptat aproximadament 10 dones, el qual està bé, perquè si som una audiència de 100 persones, un 2%, tindria que ser el doble al mínim, però ja comencem a pujar una mica. Últimament està la cosa fluixa. Com ha dit la Carme, jo parlaré una mica d'això. Me presento en 35 mil·lisegons, soc el director del Laboratori d'Interfacitiu de Lleida i Rutes de Lleida d'aquí per estar aquí amb nosaltres. A part, soc el organitzador del mateix grup que l'Àlex monta aquí a Menorca, jo monto a Lleida i a més organitzo allò organitzat des del grup d'Espanya, que són 33 organitzacions similars per tot el territori que fem activitats de tota mena. I a part d'això, molta gent també coneix tot el nostre perquè fa molt temps que treballem aquest grup. Em podeu seguir per les xarxes socials per totes, que soc Andreu Mane, excepte a Instagram, que soc l'únic Andreu, m'agrada li pèssim molt Andreu Buenafuente, que ho tenia el meu únic, perquè només soc Andreu. No Andreu 35 i 36, Andreu. I ho volem pispar, però no pot, no? Això és un xiste perquè us veieu ja de començament, no us veieu en sèrio. Bueno, vaig a fer història. Sempre és un plaer tornar a Menorca. Això és l'any 2014. També venia a presentar les Google Plus. Segur se'n recorda d'això? Super tecnologia. Tu te'n recordes? Estaves a les fotos? Menorca Connecta? Algú es troba les fotografies aquestes? Tu estàs? Jo he estat tota la meva família. Potser estàs aquí aleshores? Aquesta foto està feta amb els Google Plus. Més d'un de vosaltres estava aquí. I a més, quin element hi havia aquí? Efectivament, estava l'Àlex. I Àlex, on estava l'Àlex? Com va funcionar això? L'Àlex, ja va sentir que veia, li va dir, tira cap aquí, va explicar-li un peine. I li va dir, has de fer això? I li va fer cas. I jo m'he arribat. I efectivament, hi arriba a molts llocs. Si us aneu a la pàgina web de Google, està aquest senyor, una de les milions de pàgines que té Google, escolta, caballero, i diu que aquestes són bastant importants. És a dir, que com bé ha explicat el conseller, i tothom és una figura que heu de copiar, imitar, perseguir i segur que s'han de millorar perquè una cosa que tenim tots és que compartim el que fem. I la sensibilització va ser el contingut. Sou gent de graus, no? Mitjà d'això. Jo només el conseller parlava que la illa ara mateix, la seva indústria pràcticament és turisme, i jo volia donar una sèrie de pinzellades de totes aquestes paraules trending topic que es diu, que estan a la de moda amb el turisme, donar una sèrie d'idees de coses que passen i potser alguna fins i tot us sona nova. El primer, òbviament, és la tecnologia mòbil. No tots portem el nostre telèfon, no? Ja portem un ordinador a la butxaca. I, òbviament, el més senzill és que comenceu a fer aplicacions. Tots feu aplicacions? Algú ha començat a fer aplicacions de vosaltres? Podeu aixecar la mà i fer aplicacions mòbils? No pot més, pues. Estic parlant amb els alumnes, però bueno, jo també content. He vist quatre mans aixecades. Bueno, si tothom porta, tota la gent que ve a l'illa porta un telèfon mòbil, una part important de la vostra feina futura segur que està adreçada al mòbil. Seguríssim. Feu el que feu relatiu a informàtica, a tecnologia, ha de passar pel mòbil sempre. Aleshores, us dono dos pinzellades. El que no hagi començat, els que heu sigut tímids i no heu aixecat la mà, podeu començar per coses senzilles. Això és una aplicació gratuïta que es diu l'App Inventor. En el seu moment ho va fer Google, ara ho porta el Massachusetts Institute of Technology. És la típica aplicació que molts subits, potser ho coneixeu de l'Scratch, és similar, és una aplicació de blocs, que no fa falta coneixement informàtic per programar, simplement arrastres blocs molt senzills que diuen que fan funcionalitats, l'aplicació és gratuïta, és online, no falta ni descarregar-se res, i automàticament pots començar a fer aplicacions en mòbil. App Inventor. I si voleu anar més lluny, me passo a l'altra cantonada. L'últim més avançat que tenim ara mateix és el Flutter. Algú sap el que és Flutter? Li sona algú? Ningú el programa, és fantàstic. Així les coses que expliqui diran que això es tracta, no? El Flutter és l'últim, diguem, llenguatge de programació, realment és un SDK, és un compendi d'aplicacions que va estar promocionat Google. Jo parlem moltes vegades de Google, jo no represento Google, no represento a mi mateix els grups, però realment és una cosa molt potenta que està preparant, s'està fent ara i que només ho tenen una pinzellada. Fas una vegada l'aplicació, automàticament te va cap a Apple i cap a Android, perquè com bé sabeu ara mateix al mercat dels mòbils, bàsicament el 80% és Android i el 20% és Apple, i només que feu l'aplicació una vegada, automàticament us serveix per les dues plataformes. No com abans que tenen que fer una aplicació només per Apple i tenir gent especialitzada en Apple i una aplicació per Android i tenir gent especialitzada en Android. Ara, això se solventa. Ja hi ha altres aplicacions que solventen això abans, però aquesta perquè està pujant més i és molt important. Pinzellada 1, feu una, si no teniu idea, l'App Inventor, pinzellada 2, feu anar als Flutter. Això ja requereix un nivell de programació més complex, però no està al futur. I immediatesa també. Això és una propietat. Qui té de vosaltres ulleres de realitat virtual? Algú? Coses que fan també. Bueno. Quin és el xiste? Quin és el xiste?
Per què surt aquesta fotografia? Perquè pel turisme, no m'he sent de massa, tenim només 30 minuts, espero que ara estigui controlant el rellotge. El turisme té moltíssima aplicació. Aquesta és una de les últimes coses que surten. Jo avui intentaré motivar i explicaré coses novedoses, explicar coses antigues que venen a altres ponents. Jo no, a altres ponents altres moments. Aquest caballero està volant amb l'empresa Qantas, que és una de les aerolínies més importants del món, i aleshores a l'aerolínia, segons puja a l'avió, li donen unes ulleres de realitat virtual. O sigui, cada seient porta unes ulleres i disfruta del contingut d'una llibreria immensa, com ara tenim les pantalletes davant, però en aquest cas dintre de la realitat virtual. Està la persona sentada a l'avió i després està movent-se cap a tot arreu i disfrutant d'una experiència totalment personalitzada. Aquí se poden crear moltíssims continguts, molts continguts. Això és un gran poder que teniu vosaltres. La programació, i que a més sempre tenim un concepte artístic, com parlava el conseller, això sempre també és un tema humanístic. No només una programació, sinó també és un art. Perquè aquí tot el que us explico s'ha de dissenyar molts interfaces d'usuari. L'interfaç d'usuari és el que les persones ens encontrem quan agafem el telèfon, una aplicació web, una aplicació de realitat virtual. L'interfaç d'usuari és una cosa vital. Fa falta que les coses es facin amb un determinat gust, un disseny, de tal forma que jo l'usuari utilitzi fàcilment, a més estigui còmode, i si és bonic, millor que millor. Realitat virtual. No m'he intentat si funcionen els vídeos. Això és un vídeo de realitat augmentada, que tots sabeu que hi ha realitat augmentada, realitat virtual. Quina diferència entre una i l'altra? Algú us sap dir? Quina diferència entre les dues? No pot segueixo. Home, ets el d'abans, menys mal. Realitat virtual, diguem que tu tinguis converses, no sé com explicar molt bé, però realitat augmentada és amb el teu entorn, per exemple, jo jugava de petit amb les Invisibles, però tu posaves una targeta i tu des de la càmera podies veure el pitxo o el que sigui. Diguem que la virtual està tancat en una cosa, no? Tot el que genera està generat artificialment, has de crear la programació. Mentre que l'augmentada és el que tens davant teu, que a través d'una pantalla, un telèfon mòbil o el que sigui, se t'augmenta, o sigui, allò se revifa. Fiques coses damunt de la realitat. Parlant de previsions de turisme, fixeu-vos amb això, el conseller també parlava de Menorca en el seu moment i encara disposa de productes bastant únics, no? Mireu unes coses més xules que és superfàcil de fer, no? Això és un iogurt, no? Llavors tenim una aplicació simple, de realitat augmentada. Quan detecta el iogurt, automàticament hi ha un codi, que és aquesta cosa. Automàticament ja no passa. A darrere no és el iogurt, però la persona està veient tot un món sencer que està vivint de la capa de lluny. I això li portarà a fer explicarà les coses del producte, explicarà coses del producte, explicarà què bo que és aquest iogurt que té mífiu, el que sigui. Això és realitat augmentada i a més és superpràctic per aplicar els productes. No fa falta molt coneixement per arribar a desenvolupar alguna d'aquestes coses. Hi ha tecnologies d'aquestes que són senzilles que es pot fer, però és molt creatiu. És més pràctic, va directament per la indústria. Té aplicació. Igual que hem parlat de Flutter i d'App Inventor, doncs per treballar aquest tipus de tecnologia, la tecnologia que més marca ara és Arbor. Arbor és la tecnologia que promociona Google, repeteixo, i altres, també Apple, que és l'altre 20% del món dels mòbils, té ARKit, curiosament és pràcticament igual, Augmented Reality Kit o Core. Aquest vídeo que veieu aquí és totalment artificial. Hi ha una persona que està mirant la seva tauleta. Aquí porto una tauleta, que és el segon slide. Això ho teniu amb un bon número dels telèfons que teniu vosaltres a la butxaca, ja teniu funcionalitats de realitat augmentada. No sé si algú ho ha provat, però ja ho teniu. I ara podem implementar amb tauletes, per això tinc aquesta aquí, i això està molt bé de cara a les aules, que és el que surt al següent slide. Ara mateix hi ha més de 2.500 milions d'androids de tot el món. Aquest 2019 portaran la tecnologia Arbor implementada. És a dir, que la majoria de gent que arribi per l'aeroport pot desplegar pot utilitzar aquestes eines que vosaltres feu software, que vosaltres desenvolupareu, perquè el seu telèfon, la seva tauleta, suportarà aquesta tecnologia directament. Fins fa un parell d'anys això era impossible. Ara, amb aquestes, diguem, segmentacions específiques, Arbor, ARKit, doncs ja els turistes o la gent o la persona que va comprar al supermercat ja tenen aquesta tecnologia. Abans era ciència ficció, ara la té tothom. I el que s'explicava un lloc molt important són les escoles. Aquesta tauleta que us he ficat aquí és aquesta, us la voldria ensenyar funcionant, però no tenim temps. Si voleu, després ho fem. Bàsicament, la tauleta està apuntant en una aula, són les cadires de l'aula, i l'alumne està veient que el pot, en aquest cas, una mena de nebulosa o un circuit. Aquí estan veient les venes, i una nena que està amb els braços estirats i està sobreposant el sistema de venes del cos. Això és amb una aplicació que es diu Expedition,
també de Google, gratuïta, que es fan a moltes escoles. És a dir, són coses que podeu crear, que són pràctiques i que són noves. I que tenen sortida. No, a veure, sí que podeu, òbviament, molts de vosaltres acabeu fent software, diguem, tradicional, no? Però és precisament amb els mòbils i tot aquest tipus d'aplicacions novedoses que hi ha aquesta. Quan surten 100 empleats, 100 persones que sortiu de l'FP i es contracten, moltes serà per fer coses noves i és important que esteu al corrent. Internet de les coses, aquest palau que surt per tot arreu, no? S'estan posant sensors arreu, no? M'agrada dir-ho perquè fanals. Aquí a l'illa no sé com està el tema, però hi ha moltes ciutats a la península i a tot el món que comencen a ficar sensors per tot arreu, no? Els pàrquings dels cotxes, als arbres, als edificis, no? Hi ha una institució que Espanya, l'Institut Tecnològic Hotelero, que és que agrupa tots els hotelers. L'internet de les coses serà una de les majors tendències dins del sector en els propers anys. I quan l'usuari, el client, entri dintre d'un hotel, l'hotel estarà sensoritzat i aquesta sensorització li permetrà que l'hotel, certes vivències, s'adaptin a la personalitat de la persona del visitant, no? Del servei que ha entrat a l'hotel. I això ho podeu fer també d'una forma fàcil. Qui de vosaltres no ha utilitzat això l'Arduino? Algú li sona? Sí, no? Feu una? Tots, sí? O STEM, o robòtica. Bé, doncs, amb un kit d'Arduino, que sabeu que val 4 xavos, i després, amb uns kits que hi ha de sensors, a més, doncs pots comprar aquestes botigues xines, que te compres un paquet de sensors que no és que fem ells i te'n donen moltíssims, però tot un kit d'aquests pot costar 30 euros, es pot començar a fer d'aquestes coses ja. No? Després fa falta desenvolupar el software que va darrere. Però que és el hardware que fa uns anys era màgia, que tenia accés a aquest tipus de hardware era increïble, ara hi ha plataformes com l'Arduino o la Raspberry Pi, que està aquí abreviat, que han permès que això sigui totalment democratitzat. Qualsevol pot començar a fer aquestes coses. No? I podeu començar a idear aquests serveis que tenen els hotels, perquè hi ha molt tipus d'altres experiències, no només els hotels, altres llocs. Drons, mare de Déu, hi ha drons voltant per l'illa? Es fan coses? Sí que sí, els drons estan per tot arreu, com deia, no? Hi ha una cosa, una tendència, per exemple, que és turística i estic segur, he intentat buscar algun exemple i no l'he trobat, però segur que aquí l'illa és també que és el tema de la fotogrametria. La fotogrametria és el fet de remuntar tridimensionalment podria ser un monument, els que tenim aquí molt antics, no? O un edifici, una església, no? Bàsicament el que fa és que es passa el dron al voltant d'aquest edifici, això seria, diguem, l'edifici original, es passa el dron i el dron el que fa és fer captures de fotografia, de tal manera que al final és capaç de reproduir aquest mateix element, però en 3 dimensions, no? I en volum, en 3 dimensions. I això serveix per ficar-ho en una web, per ficar-ho en una experiència de realitat virtual, per ficar-ho en una experiència de realitat augmentada o per diferents utilitats, no? És una cosa pràctica i que podeu fer aquí, no? Estava cercant algun exemple aquí, no trobava això. Aquesta foto que li he hecha, però bàsicament també és una reconstrucció que no s'ha arribat a fer en 3D, sinó que el dron captura múltiples imatges i reconstrueix a través d'un software molt senzill i gratuït, reconstrueix això. Ja després l'aplicació dependrà per temes de turisme. Sempre. El mateix, també els drons es poden programar. Fins fa no massa programar un dron és una cosa absolutament impossible. Ara ja hi ha programes, tipus també el que hem vist abans, que va a cop de blocs, i que amb drons molt senzilles com el Telo, aquest que està aquí, que val 100 euros, programes que són gratis, ja pots programar els drons i fiques fàcil coses automatitzades. Hi ha d'elles per tot arreu, imagino que aquí també s'estan fent, és molt interessant, molt xulo i d'una forma molt barata, per si coses que només fa 4 o 5 anys els drons seria impossible. Per què he ficat això del teletransport? És curiós, no? Algú veu el Star Trek o aquestes coses, teletransport també no sé què no sé quantes, no? Ara veu un xiste. Us preparo perquè estigueu... Sense aixecar-nos del sofà, diu a Google Maps, a l'Street View. Jo particularment fa molts anys que treballo, tants com 10 anys que treballo sovint, treballo per l'equip de Street View de Google. Me passo 3 mesos més o menys a l'any a Califòrnia, a Central View treballant, i he treballat per ells sempre. I aleshores, quan m'estava preparant la xerrada, a l'avinguda l'explicava a la Carmen, m'ha passat aquesta cosa divertida. És que m'he anat a Street View a veure el centre. I ha estat aquesta foto. Aquesta foto és la del centre ara? No. La maderesa que estava davant ara, no? Aquest edifici era d'ell. Per què és un xiste, això? Les tecnologies totes estan fantàstiques, però la realitat a vegades difereix. Els turistes tenen que tenir l'experiència de venir fins aquí, no? O sigui, si van a veure Street View i van a buscar el centre Vic, diran, porra, això està mal, no? No tot està tan perfecte. S'ha de treballar amb el tema, no? Com anem de temps, Àlex? No, digue'm, què em queden? 10 minuts? Més? Vaig a ficar aquest vídeo se l'he gravat. El vaig enviar a l'Àlex, no sé si heu fet res.
us ho vull ensenyar perquè és una de les coses que fa Ibellera i això sí que és teletransport. Hola, com esteu? Menorca. Què tal va aquest event del Step Towns? Soc André Banya i us he gravat aquest petit vídeo perquè veieu les coses que portem aquí al laboratori STIC del Parc Científic de Lleida o en el Clínic de Lleida o també de la seva ubicació. El company Raúl està gravant el vídeo, gràcies Raúl, com freestyles. Esto que tenemos aquí es el Galaxy y voy a acercarme a la isla de Menorca como preparar la isla de Menorca y las computadoras com funcionen bé i veieu... Bueno, us he dit que fa molts anys que treballo no a Google, però sí que faig feina a Google. Això és un sistema que us explicava, un sistema de múltiples pantalles en la qual podem insertar continguts geogràfics amb Google Maps, Google Earth, en aquest cas és Google Earth, i que es fica en moltes pantalles. Aquest sistema té ara mateix 7 pantalles de 55 polzades i el que estic fent és apropar-me, navegant, ara ho diré. Vaig a poc perquè es vegi bé. Puc anar més ràpid, però ho faig a poc perquè si no l'experiència diria ho va molt ràpid, hi ha gent que es m'agrada fer tot. Bàsicament el que fa és que et permet viatjar a qualsevol lloc de manera com posar un helicòpter. Te vas a qualsevol lloc al moment. Si alguna vegada teniu l'oportunitat d'estar per Califòrnia o molts centres de Google arreu del món i també en museus i tal, quan vaig muntar aquesta màquina, la quarta que es muntava al món, ara tenim muntades 400. Aquesta té 7 pantalles, que és una tona, i tenim ara 400, alguna té 48 pantalles, ocupant un espai més gran que tota aquesta sala sencera. Són experiències absolutament brutals. Això sí que és teletransport, però els turistes tenen que venir aquí també. Res de fer la vivència des d'allà, no sigui que el Google Earth, l'imatge del satèl·lit, sigui de fa un temps i venir a mirar on està l'hotel i encara estiguin els fonaments, no? La tecnologia té aquest rol. Bueno. Anem aquí. Com ja veieu, això és la tecnologia de Google Maps i Google Earth que treballem aquí al Parc Científic de Lleida i això és el que anomenem el Digital Twin. Ja està. Anem a veure si som capaços de tornar a enllaçar les diapositives. I ara fem un altre salt. Jo he dit al principi que el que us volia donar és pinzellades de coses actuals que darrere estan amagades aquests trending topics que han ara, hem parlat d'internet de les coses, realitat virtual, sentada, ¿vale? I ara vaig a parlar del que està més calent que dic jo, no? Que això enllaça amb la xerrada meva que faré demà. Si algú de vosaltres miriu demà la xerrada, veureu que hi ha cursos més que es repeteixen, però quan va dir l'Àlex que el públic d'avui no és el mateix que demà, hi ha 4 coses que les he copiat, no? Algú està comprant aquest Nadal algun assistent d'aquests personals? Algú té un Google Home o un Alexa a casa? Una persona, no m'ho puc creure. 2 persones, 3 persones. Tinc que fer 4, tinc que fer més per la pregunta perquè això està a la primera. Vale. Doncs, parlo de Google, parlaré de més coses. Google Assistant, més de 1.000 milions d'aparells i no només hi ha telèfons o aquest home, sinó que digueu telèfons, televisions, els cotxes, altaveus, rellotges, ordinadors, cascos, telèfons Android i Apples, porten ara mateix ja assistents personals de Google. Més de 1.000 milions d'aparells al món, no? I a més està integrat amb més de 1.000 diferents marques d'internet de les coses i de sistemes domòtics. Ara, explicar això. Té una aplicació molt interessant de cara al turisme. Això hi ha diverses empreses a Espanya que estan començant a fer-ho i és molt xulo. O sigui, fas que pots desenvolupar una petita aplicació que és superfàcil de fer. És tan fàcil que després ficar una foto de nanos que s'hi fa tallers, que els companys, que són nanos com vosaltres, inclús més joves, entren, que no tenen ni idea, i surten en una setmana fent aplicacions per Google. És espectacular. I l'aplicat als turistes està molt bé, no? Perquè pots fer que hi hagi una aplicació que estigui Menorca o el que sigui i que estigui resident a l'aparato i que abans de que vingui el turista tingui accés a aquesta informació, que pregunti per la illa, si l'expliqui. Òbviament, quan està aquí, pots rebre més informació i després que deixem una puntuació a tots els portals aquests de recomanació, no? De TripAdvisor, el que sigui. Ho fico en aquest ordre perquè ara mateix s'està treballant en diferents aplicacions que segueixen aquest ritme, no? És a dir, que dins d'aquests aparatos puguis preguntar-los sobre turisme i sobre coses concretes i siguin aplicacions pràctiques. I surt un nou perfil de feina. I és que tenen que ser persones, abans hem dit que és molt important tot el tema de l'art també i que tenim que ser també dissenyadors i per això les noies compleixen un paper molt important perquè tenen un sentit extra de cara al disseny, a l'aparença, que això massa vegades no ho dic. I és que surt una persona nova que, en comptes d'estar especialitzada en veure, està especialitzada en sentit perquè aquests aparatos nous el que fan són sistemes de veu. És un perfil nou que és el dissenyador d'interfícies de veu, que ha d'aprendre com se fan aquestes interactuacions i si us he explicat que hi ha 1.000 milions d'aparatos, és que si torno d'aquí un parell d'anys ja seran 5.000 milions d'aparatos, perquè fa un any aquesta xerrada, fa diversos anys,
i vaig començar que eren 50, i ara n'hi ha 20 milions d'aparatos. És a dir, que això és una d'aquestes tecnologies de caloli que es ficarà tot arreu i per nassos tu has de treballar-la. Totes les que he dit, i aquesta també. I mireu quines coses fa Google més divertides que us deia. Recordeu-vos aquesta URL? No. Per què uns s'han de recordar una URL, una adreça? Us aneu a Google i dieu AII Project, si us torna a sortir aquesta adreça de sota. No fa falta recordar-vos. No és una cosa que fa Google molt divertida, que fa uns kits de cartró. Us recordeu d'aquestes ulleres que fa Google de cartró? Pas que sí, has vist les ulleres o el kit aquest. ¿Has visto aquest kit? Sí, no, personalmente. Bien. Hace unos kits que además son muy baratos. Aquests costen, crec que són 49 o 69 o així. Un que és per veu i que et muntes amb cartró i una Raspberry Pi, et muntes un assistent virtual d'aquests, un assistent personal. I fa el mateix també per intel·ligència artificial per reconeixement d'imatges, no? Que és aquesta versió que porta una camereta i un Mission Kit. No? És fantàstic, perquè els nanos, per no res, fan coses tan xules com aquesta, no? Aquest aparat és un plotter. Jo he vist un nano, això no res. És un plotter que tu li dius, per veu, aquesta és la caixa voltada de veu, tu li dius, casa. I el plotter automàticament comença a dibuixar una casa. T'ha reconegut el que tu li has dit, ell té guardat en algun lloc cases, però si li dius Pere o si li dius no sé què, i te fa automàticament. I és un kit fet per gent molt jove, és a dir, no fa falta pràcticament coneixement, no? Això és un taller que vaig fer aquest estiu, com us deia, els nanos van entrar, no sé si vosaltres, sense sàpiga res, en una setmana havien programat tots els tipus d'aparells i havien fet aplicacions seves, no? No és una vegada, moltes vegades us combina això i els professors que esteu aquí us insto que us sentiu i que ho feu perquè és molt fàcil d'aprendre i és molt xulo i a més és futur, com us deia, perquè això és una tecnologia que ve per quedar-se i farà molt d'any. I estic pràcticament acabant i us vull explicar una cosa que ja és supernovedosa, supertècnica. Algú ha vist això? Ha vist la maleta que va sola? Que és de la setmana passada, això. Inteligencia artificial, pero ya la maleta. ¿Cansado de arrastrar maletas por el aeropuerto? La tecnología tiene la solución. Una maleta con inteligencia artificial diseñada para seguir al pasajero donde quiera que vaya. Una maleta hasta divertida con la que se puede jugar al despiste. El evento ha sido presentado en la Feria Tecnológica CES de Las Vegas por la startup china ForwardX. ¿Cómo funciona? Gracias a unas cámaras que identifican y siguen a la última persona que ha tocado el asa. La maleta te sigue gracias a una tecnología de... No anem a sentir el xino, anem a veure el que hi ha darrere d'això. Imagineu-vos anar per l'aeroport. No. Fa un parell d'anys es va ficar de moda que hi havia una maleta que portava una bateria i portava un motoret i el turista sentava damunt de la maleta i anava per l'aeroport amb una maleta. Ho van arribar a prohibir perquè portava unes bateries tan fortes per poder arrastrar el pes d'una persona que no li agradava gaire als encarregats dels trànsits aeroportuaris. Però aquesta té menys d'això, perquè no ha d'aguantar el pes de la persona, sinó que la pròpia maleta amb un motoret petit, no sé què, segueix. Porta un sistema de càmeres que pot estar basat, amb això us he ensenyat, això no tirarem, us he ensenyat a baix, un sistema d'intel·ligència artificial basat. Aquí darrere d'això, el que hi ha és un software també de Google, que és el més universal, més potent, que es diu TensorFlow. És fàcil d'utilitzar, però fa falta un nivell de programació. I això, com us he dit, funciona amb càmeres i amb aquest mateix sistema es podia desenvolupar allò de la maleta. I és fantàstic. No veuràs el públic que va sol i la maleta li va darrere. Sembla mentida, però aquestes coses comencen a passar i de sobte passen. Si ens diuen fa 4 anys enrere que volíem patinets per molts jocs elèctrics, diran, on vas? Ja vas a segons quines diferències en apartar els patinets que hi va a Nadal. No dels que es compren la gent per Nadal, sinó dels que estan per tot arreu perquè es pugui utilitzar, que és un medi de transport. Un patinet, és una cosa tan antiga que fa referència. Bueno, i ja acabava i us volia ficar aquesta frase en anglès. Aquest senyor Calvo és el Jeff Bezos, que és l'amo i el que va fundar Amazon, i que ara us diu tots els dies aquesta frase, estem entrant en una era daurada i ve moltes coses més. Si vosaltres teniu l'oportunitat, esteu en un moment precís, esteu en un lloc superxulo, podeu agafar aquests coneixements, treballar tot aquest tipus de tecnologies i inclús podeu intentar ser com ell, que des del 7 de gener és l'home més ric del món i ja ho serà per sempre, o per molts anys, perquè ni Apple, que ho era fins ara, ni Microsoft ho té, sinó que aquest senyor ja ha pujat a ser més ric i ara serà imparable. Vull dir que el que diu té bastant raó. Fins aquí.